だ足りだ平気声が叫んだ昨日までのことが変わるだろうまだ見ぬ明日でこぼれて溢れた思いの分まで待ちに待った正体咲いて散る宿命どちらに傾く勝敗の行方はぐらかいてりゃ今日にも潰れよ流した血と汗を己で拭え願いもプライドも含め全てを背負った互いの背後情けをかけてりゃダメになるぜ保てポテンシャルメンタル猫もシャチも待ったような日を一晩だけのボランロマン飛行多いねそんなんじゃねえさきっとザコーラまた足りねえかいつもとじゃ貴重な人格守るのさ全てライカ足りねえか4回5回で戦えないライハイエーいっそこの場で伝えたぞエビマリスタンダー上げろ今日一番の時間だ目にも止まらぬスピードハンダー誰もが皆とリコカンバイエーカモンエビバリハンザーまた明日のヒーローザカンバック頭上数え指折るカウンター行くぜ321 Make some noise もう多少のリスクは覚悟でしょ何回転んだってたっけれど慣れ合いじゃないね髪糸への接触入り組んだ感情築き上げた化粧メドインヒューマンのドラマの延長まるで燃え盛る吉原の炎上エドレス先も転がる日常笑うほどバカになれるってこと劣勢吹く向かい風にも負け巻き込む何度も出くわしてきたぜ幾度となく出すこの場のバトル戦い方なら好みがサボン一夜二夜の付け明け場じゃ守るもんが違うな白旗を振りな日の目憧れる日陰を知る言い訳は聞かんそれこそがリーヨーファイトファイトアイダウンロー何から何までまだ失っちゃないぞイエス可能じゃないんだと俺しBé, sí, estic molt satisfet, molt content, perquè ja sabeu que a mi m'importa molt el com i quan guanyem i no juguem com crec que hem de jugar, doncs no me'n vaig del tot satisfet. Evidentment és molt important guanyar i a l'època que estem al Barça doncs condiciona molt guanyar, no? Perquè si no tens ni confiança ni de vosaltres ni del club i condiciona molt. Però bé, sempre pensem en el com i avui hem pensat en quatre migcampistes, en generar superioritats, el Gavi ho ha entès molt bé. Ho ha entès molt bé el Pedri, el Frenkie, el Bussi, no hem perdut masses pilotes, tot i així encara hem de jugar millor, però vamos, que el que hem imaginat, el que hem ideat, el que hem plantejat ha sortit a la perfecció. Estic molt content pels jugadors, molt, perquè des que estic aquí, des del minut 1, treballen al 100% i volen guanyar. I han rebut moltes crítiques, injustes diria jo, i avui jo crec que s'han alliberat, molts jugadors s'han alliberat i això ens dona molta tranquil·litat, molta moral, molta confiança i per treballar més tranquils d'alguna manera, no? És un títol contra el Madrid, de la manera que hem jugat crec que hem d'estar molt orgullosos, no? I pel barcelonisme jo crec que també és molt positiu, no? Els últims anys les hem vist de tots colors, situació econòmica difícil, la marxa del Leo també ha sigut molt, molt important i molt difícil de pair i crec que estem creant un equip que espero que sigui el primer títol de molts, no?